Hola, som Girona. Ens coneixes per la nostra versió en paper, però avui comencem una altra història. Un espai on volem fer el que a vegades no es pot fer sobre el paper, parlar clar. Amb respecte, sí, però amb ganes de sacsejar, de preguntar allò que fa una mica de nosa. Aquí no venim a repetir titulars, venim a preguntar per què les coses són com són i què passaria si deixessin de ser-ho. Per això, a tots els convidats del nostre número 0 els farem la mateixa pregunta i els demanarem una mica de complicitat. Si aquest nou podcast de Girona vol remoure una mica les aigües, què els agradaria que remoguéssim primer? Aquest és el nostre punt de partida, sense filtres, amb respecte i amb molta curiositat. Som Girona i això tot just comença. Bon dia, seguim aquí amb les entrevistes amb Girona, aquí a les Fires de Girona. Som aquí amb Pep Noguer. Què tal, Pep? Pep és periodista gastronòmic i divulgador de la cuina tradicional catalana i presentador de la Fonda de Catalunya Ràdio. Què tal, Pep? Bé, però no soc periodista, soc cuiner. Això del periodisme és per a una altra gent que fan d'això. Molt bé. Jo el que faig és un cuiner que explico, divulgo, defenso el patrimoni gastroalimentari que tenim a casa nostra a partir de la cuina i de la pagesia. Molt bé, gràcies per aclarar-m'ho millor. Primer et pregunto el que preguntem a tots els nostres convidats. Et tracto de tu o de vostè? De tu sempre. Sí, segur? Sí, i tant. Vale, molt bé. Bueno, parlem del tema, diguem, d'ara més important. Has creat una guia dels millors restaurants de Catalunya que el presentes al Fòrum Gastronòmic de Barcelona d'aquí poc, no? De la setmana que ve? Sí, de fet, dimarts que ve a les 11:15 del matí el presentem al Fòrum de Barcelona, a l'Auditori, aquesta guia que és podríem dir, jo crec que és la primera guia anual, en periodicitat anual, que hi haurà de restaurants de cuina catalana. Crec que era una cosa que feia falta, no perquè ho hagi fet jo, sinó que ho hem fet un equip fantàstic que la gran majoria col·laboren a la Fonda de Catalunya Ràdio i que portem 8 anys ja començant això sense saber-ho i algun dia se'ns va encendre la bombeta de dir, ei, i per què tot allò que fem a la ràdio no ho passem al paper i ho professionalitzem d'alguna manera? I aquí ha nascut aquesta guia fantàstica que és precisament per això, per defensar la cuina catalana, per defensar no només la cuina tradicional, sinó també la cuina popular tradicional i també la nova cuina catalana, aquesta cuina d'avantguàrdia, que tenim molts cuiners i cuineres a casa nostra que tenen moltes coses a dir. Com creus que serà la rebuda del llibre? Home, jo espero que bé. A veure, ja des de la banda dels restaurants, crec que avui en dia, si tu mires el panorama mundial, és veritat, tenim unes guies que són molt fidedignes, tenim llistes que hi pots estar-hi més d'acord o menys d'acord. Jo no he fet una guia per pujar i per baixar puntuacions, per posar estrelles, macarrons, cassoles de terrissa o res. Jo he fet una guia perquè els restaurants que hi hagin aquí dintre és perquè segueixen uns paràmetres evidentment de qualitat, però també uns paràmetres de comprar productes de casa nostra, a la pagesia catalana, i també que hi hagi una tipologia, uns quants tipus o un percentatge de plats que hi ha de cuina catalana als restaurants. Cada vegada, malauradament, hi ha més restaurants a ciutats com Barcelona, que és molt més fàcil menjar-te un ramen que un escudell carn d'olla, i això no pot ser. Jo crec que no se li ocorreria a ningú a Japó que hi hagués més restaurants que es mengés un producte, un plat, que no sigui d'allà, no? I per què aquí passa això? Per què hi ha més restaurants de cuina italiana que de cuina catalana? Per què hi ha més sushis que llocs on puguis anar a menjar cap i pota, escudell carn d'olla i uns bons macarrons, no? Per què els macarrons han d'estar allà en aquella carta petiteta de molts restaurants que tenen que és menjar per nens, quan uns macarrons ben fets, ben elaborats, poden ser bocata di cardinale? Això no pot ser, ho hem de canviar-ho. Molt bé. Quim, també col·labores amb Girona Excel·lent, que promociona, com bé defenses, a productes fets i elaborats a Girona. Explica una mica el funcionament i quina és la teva funció amb Girona Excel·lent. Bé, Girona Excel·lent és un segell de qualitat agroalimentària de la Diputació de Girona que ja porta 6 edicions. Portem ja 10 anys fent feina, treballant, picant dur, i el que ha volgut sempre la Diputació amb aquest segell és ajudar a defensar, a divulgar aquest patrimoni precisament gastroalimentari que tenim a partir de qui el fa.
Crec que els cuiners i cuineres que tenen un restaurant no se'n donen compte de la importància que és la cultura del producte, tenir un bon producte. Amb un bon producte podem fer un plat meravellós, però amb un mal producte difícilment podrem fer un plat meravellós. I a casa nostra tenim molts productors i productores, tenim molta artesania alimentària que se l'ha d'ajudar. I aquesta és una manera d'ajudar-la amb el Girona Excel·lent, premiar aquelles empreses que fan un bon producte. Com et deia, portem 6 edicions, això es fa a partir d'un tast a cegues que fan cuiners i cuineres professionals, periodistes del món de la gastronomia, tecnòlegs dels aliments, etc. Un grapat de persones que ens reunim cada 2 anys i cada dia a partir d'una categoria de productes a cegues tastem quin és el millor producte d'aquella categoria. I quan tenim totes les categories fetes, el que fem durant aquests 2 anys és anar per tot el món a defensar, a divulgar, a ajudar aquestes empreses, petites i grans, les que fan bons productes, perquè puguin vendre i puguem donar a conèixer aquests productes. Molt bé. Pep, també ets presentador de la Fonda de Cat Ràdio. Què tal? Què feu allà? Quin és el teu objectiu sent presentador? Què tal? Home, doncs mira, és un peix que es menja la cua, perquè precisament per mi la Fonda és un mitjà pel qual nosaltres podem explicar tot això. M'agrada molt una frase que un dia em va dir el meu mestre, en Joan Roca, que va dir que la cuina és un llenguatge per explicar històries. Per mi la Fonda és un lloc, és un indret on podem explicar històries i on podem defensar totes aquestes històries que tenim. Crec que és un dels millors altaveus que tenim per poder donar a conèixer aquella persona que fa un vi espectacular amb una varietat de raïm que està a punt de desaparèixer. És per explicar la realitat, per exemple, que ara està passant a tota la pagesia amb el tema de les vaques, però fa 2 anys era amb les ovelles, o fa 3 era amb l'aviram. Crec que aquest programa només té sentit si podem donar valor a allò que mengem. No només allò que cuinem des d'un punt de vista, diguem-ne, més banal, sinó el que cuinem cada dia. Crec que és una manera del que fem des de la Fonda amb aquests gairebé 8 anys que portem i estem a punt de fer els 400 programes i ens queda molta corda per fer. Molt bé. Pep, ara et dispararé unes preguntes que m'hauràs d'argumentar. Ara veuràs el funcionament que vull fer. Vale, Pep. Botifarra amb mongeta o escudella i carn d'olla? Ostres, molt malament, escudella i carn d'olla, va. Per què? Perquè M'has les fesols amb botifarra, les mongetes amb botifarra, es troben més a molts pobles, diguem-ne, de Catalunya, en canvi l'escudella i carn d'olla costa molt de trobar. Vale. Llavors, escabeig o ceviche? Escabeig, sempre. Per què? Tot i que el ceviche és molt bo, però l'escabeig és el d'aquí. Ja hi era l'època medieval catalana, el 1300, fa 700 anys que fem escabeig a Catalunya, i no pot ser que aquí ara es trobi més ceviche que escabeig. Vale. Llavors, pa amb tomata amb llonganissa o taco de cochinilla pibil? Pa amb tomata amb llonganissa. I si pot ser colana de 12 mesos de curació, encara molt millor. Molt bé. Pep, com veus la gastronomia catalana en aquest moment? Crec que estem en un bon moment des d'un punt de vista, diguem-ne, de cares endintre. És a dir, als restaurants hi ha cuina catalana a molts, però també és veritat que encara hi ha molts restaurants, massa restaurants a Catalunya i també massa restaurants a Girona on es perd aquesta, podríem dir, identitat de la cuina catalana. A mi em sap molt de greu quan a Catalunya tenim més de 400 formatges artesans, molts de llet crua. 400 formatges artesans, encara veig massa parmesà, masses gruyers i masses formatges de fora. Veig encara masses cartes de vins on has de dir, perdona, i els catalans a on són? Tenim més de 10.000 vins catalans a casa nostra. Crec que tenim moltes tipologies. Crec que és un greu error per part dels consumidors, però també per part dels restauradors i restauradores d'aquest país, que tinguem encara aquesta riojitis que un dia li vaig sentir amb en Pitu Roca, no? Allò de que el de fora sempre és el millor que de casa. Crec que per una banda estem fent aquest any amb Catalunya Regió Mundial de la Gastronomia un bon camí, però tenim molt camí per recórrer. Molt bé. Pep, vaig a fer-te una pregunta que fem sempre per acabar.
aquí a Girona. Estem inaugurant aquest podcast, diem és el programa 0, per començar aquesta emissió radiofònica de la revista. I la idea és remoure una mica les aigües, fer allò que no podem transmetre en paper. Hi ha algun tema que t'agradaria que toquéssim a nivell de Girona? Mira, a mi tots els temes, diguem que siguin d'àmbit humà, m'agraden. Més que tot perquè, des d'un punt de vista, la vida més banal ja la tenim precisament amb les xarxes, amb el dia a dia, amb el hi-hi, ha-ha. Crec que falta molt temps per reflexió. Crec que moltes vegades als mitjans de comunicació ara hi ha una moda que hem d'anar massa ràpid i fa falta converses així, de sofà i de silló. Molt bé. Doncs gràcies, Pep. Molta sort amb la rebuda de la guia al Fòrum Gastronòmic de Barcelona i moltes gràcies i bones fires. Gràcies a vosaltres.